És hora de comentar la primera possible resposta a la pregunta plantejada avui a Europa. Deia així: quina de les següents ciutats és la que té l'aire més contaminat? La tercera possible resposta dona com a solució Múnich. En aquesta ciutat alemanya, de dimensions similars a Barcelona en quant a població, un grup d'investigadors va determinar que el risc de desenvolupar asma, febre alta o altres al·lèrgies és un 50% més elevat per als infants que viuen prop de camins transitats. Dit d'una altra manera, es vincula la contaminació de l'aire amb el risc pels infants de patir al·lèrgies. Aquest estudi ha seguit durant 6 anys a 3.000 infants i els investigadors intenten concloure ara si, traslladant-se a zones menys contaminades, es reverteixen els efectes de l'aire contaminat. Sigui com sigui, el cas ha creat consciència municipal i social sobre quins han de ser els límits que s'han de permetre de contaminació a l'aire. D'aquí breus moments ens endinsem en el darrer comentari sobre l'última possible resposta a la pregunta del dia, però abans ens endinsem en una altra secció, que és l'IF. Aquest espai del programa, ja sabeu, el dediquem a intentar saber com seria la nostra vida si no existís la Unió Europea i per això agafem com a referència un dels temes tractats en aquesta edició d'Europat. Avui, per exemple, hem parlat sobre la relació entre la Unió Europea i les PIME i de la recent celebrada primera setmana europea de les PIME. Si no existís la Unió Europea, els actes organitzats per donar suport i instruments a les pimes o als emprenedors que volen fer realitat a les seves idees de negoci no s'haurien produït. En conseqüència, els beneficiaris continuarien sense aquest suport i referències i moltes idees haurien quedat a l'aigüera. D'acord que no sabem quantes d'aquestes idees fructificaran, però de ben segur que seran més que si no existís la Unió Europea. En l'actual context de crisi econòmic, és bo saber que hi ha qui es recorda de les petites i mitjanes empreses que, no ho oblidem, són les que ocupen el 99% de la població europea. En resum, sense la Unió Europea, els emprenedors i les PIME perdrien un punt de suport per a la seva subsistència i moltes idees haurien quedat en simples somnis i aspiracions. Fet el comentari, només ens queda un últim per fer, el de la darrera possible resposta a la pregunta plantejada en aquesta edició d'Europat, que és: quina de les següents ciutats té l'aire més contaminat? La quarta i última possible resposta dona com a solució Londres. La capital britànica ha experimentat amb diversos mètodes per mirar de reduir la contaminació de l'aire. L'ús d'autobusos que emeten vapor d'aigua n'és un exemple, encara que el més conegut es va instaurar l'any 2003. Des d'aquella data, Londres aplica un peatge urbà per accedir al centre de la ciutat, el qual funciona des de les 7 del matí fins a les 6 de la tarda. Aquesta mesura ha dissuadit a molts conductors d'agafar el vehicle i optar per al transport públic, pel qual, com hem dit, s'aposta com a mètode de mobilitat principal per a la ciutat. En l'actualitat, el debat sobre si s'ha d'augmentar el preu del peatge en funció de si un vehicle contamina més o menys continua obert. El comentari de Londres significa que hem acabat els comentaris de les possibles respostes a la pregunta del dia. La resposta correcta la descobrirem al final del programa. La feina dels emprenedors ha estat un dels temes destacats en aquesta edició d'Europat. A continuació veurem un dels vídeos que promocionen una pàgina web de la Comissió Europea dedicada als joves que volen emprendre un negoci propi. La veritat, el web ha suscitat opinions diverses a la nostra redacció. Alguns han qualificat d'excessives les insinuacions sexuals, altres que al cap i a la fi només és una manera de promocionar el web que busca cridar l'atenció i que tampoc se n'ha de fer safareig. Sigui com sigui, aquí el teniu.
Som a punt d'acabar el programa, de manera que resolem quina és la resposta correcta a la pregunta que hem repetit al llarg del programa. Per últim cop, quina de les següents ciutats és la que té l'aire més contaminat? La resposta correcta és, per desgràcia nostra, la primera. Barcelona és la ciutat europea amb més contaminació atmosfèrica d'entre les possibles respostes que hem donat. Encara que, si la comparem amb la resta de ciutats europees que han d'aplicar la directiva, tampoc surt gens ben posicionada. I és que, segons dades de l'Organització Mundial de la Salut de l'any 2005, només Praga i Bucarest superen Barcelona en quant a nivell de contaminació de l'aire. Dit d'una altra manera, Barcelona és la tercera ciutat europea amb l'aire més brut. D'acord que les dades són una mica antigues, però, segons aquesta, el nivell de contaminació de l'aire a Barcelona és de 55 micrograms de partícules per metre cúbic, quan la directiva vol que es quedi en 40 i quan l'Organització Mundial de la Salut recomana que sigui de només 20. En canvi, Londres i Múnich ocupen el tercer i cinquè lloc en quant a ciutats europees més netes en quant a la qualitat de l'aire, mentre que París es perd en posicions intermitges. Tot i així, aquesta pregunta ens fa mirar cap a casa i reconèixer que pel bé de la nostra salut calen mesures per millorar la qualitat de l'aire que respirem. Amb la resposta descoberta ens acomiadem, ens tornem a veure d'aquí una setmana i ja sabeu, si ens voleu veure abans teniu l'oportunitat de fer-ho a internet, si entreu a YouTube i busqueu Europa't en el cercador. Fins la propera, europeus!